aquesta trobada tan especial que hem organitzat per aquesta tarda, que li hem titulat Radars Poètics. I detectar situacions de risc de gent gran que visqui sola o se senti sola. No és... Per què va néixer el projecte Radars? Va néixer per allà el 2008, en d'altre barri de la ciutat, davant situacions de... que ens trobàvem amb gent gran que havia mort sola i no s'havia enterat ningú. De sobte, com que estan convençudes de que jo no necessito que ningú m'acompanyi, tot d'un plegat, plof, cau. Vol distreure's i viu sol, se sent trist perquè li passa en el cor un desconsol. I aviat l'avi detecta, consola la seva llar quan gaudeix del gran projecte que també li ha fet radars.